César Aira és el guanyador del Premi Prix Formentor 2021, dotat amb 50.000 euros. Així ho ha anunciat avui el president del jurat, Basilio Baltasar, a la roda de premsa que el certamen ha organitzat enguany a Sevilla. Baltasar ha destacat la versatilitat tècnica i la recerca constant de l'ímpetu literari de César Aira, que du més d'un centenar de novel·les publicades i que ha cultivat diversos gèneres com ara ficció, teatre i assaig. El Premi Prix Formentor va ser impulsat l'any 1961 per l'editorial Sext Barral amb el suport econòmic de les famílies Barceló i Boadas. La escritura de Aira adopta tècniques cuyo rigor, frescura y soltura recuerdan las claves jazzísticas de la improvisación artística. Sobre las estructuras invisibles de la inspiración, el autor levanta escenarios y voces que desconciertan y alimentan la perplejidad del lector.